Les obres del castell de Calonge avancen al ritme previst i de moment ja es poden veure alguns dels canvis que comportarà el projecte de reforma. Les obres han començat per la zona que serà el principal distribuïdor d'accés als diferents espais del castell. L'objectiu d'aquesta reforma és posar a l'ús públic aquest monument i, a la vegada, millorar-ne l'accessibilitat. Els treballs de reforma han començat desmuntant l'antic ascensor i amb l'enderroc d'una part de la sala construïda durant la reforma de finals dels anys 90, amb l'objectiu de millorar l'accés a la sala gòtica. Aquestes obres està previst que acabin el mes de març de 2016, quan el castell es tornarà a obrir. Pel que fa al pati d'armes, les obres no impediran que s'hi pugui celebrar el mercat medieval i el festival de música interludi.